Abans de començar amb el primer titular del dia, el que farem avui és connectar en directe amb el nostre company Miqui Güell, que és al Palau d'Esports, on aquest vespre començarà el que és la inauguració de l'Euromasters 2022, aquest campionat d'handbol europeu que es celebra a Granollers fins diumenge i que portarà a grans jugadors i jugadors d'aquest esport fins a la capital vallesana. Miqui, ara mateix ets al Palau d'Esports. Quin és l'ambient que es viu poca estona abans de començar la inauguració del torneig? Doncs no us enganyaré, Dani, l'ambient és de festa, ambient festiu aquí al Village d'aquest campionat europeu de veterans. Comencen a arribar ja tots els equips. Si la meva companya us ensenya una panoràmica, cap aquí podeu veure a la gent assentada, els diversos equips d'aquest campionat que estan doncs, passant l'estona abans del comenci aquesta inauguració, que tindrà lloc, com us dèiem, a partir de 8:45 amb un sopar, per cert, particular, perquè cada plat el prepara un restaurant diferent del Vallès Oriental. Veiem aquí ja la gent començant doncs, a prendre alguna coseta, a entrar en contacte, a conèixer, perquè del que es tracta sobretot és d'això, és de fer una mica de xirinola, de festa, de germanor entre tots els participants. I si veniu per aquí, en un grup de per aquí tenim veterans de casa, veterans aquí de Granollers i de l'handbol de Catalunya. Anem a agafar d'improvís el Quico Sola. No l'he visat, s'ha de dir que no l'he visat. Esportista d'èlit, com veieu, eh? Esportista d'èlit. Quico, vosaltres participeu, us heu apuntat en aquest torneig. Una miqueta, com és que us apunteu en aquest campionat europeu? Aviam, jo personalment, que fins ara encara estava en actiu com a... Fa molt poc, eh? Com a sènior. Per mi era com un punt i final. I de fet el volia fer ja fa 2 anys, però com que la pandèmia va retrasar el torneig, doncs vaig anar allargant. I em feia molta il·lusió penjar les bambes a casa, saps? I, bueno, és una bona oportunitat. I jo crec que seguirem amb el projecte de màsters, però fins ara no el teníem constituït, però ens hem juntat gent que hem jugat d'anys enrere i ens ho estem passant molt bé, la veritat. Una miqueta el que es tracta és això, no? de passar-ho bé, de jugar amb vol, que és el que us agrada, però bàsicament, veient l'ambient, ho passareu de mort. Eh? Però saps què passa? Que és que només sabem jugar d'una manera, que és a competir. Ja tenim diverses baixes dels entrenos, imagina't els partits. Per tant, al final portem l'ADN dins, és casa nostra i aquí ens trencarem la boca amb qui sigui. Amb tot el carinyo, ens ho passarem molt bé, però no deixarem de competir, això està clar. Escolta, no sé si teniu algun rival d'aquests que dieu ull amb aquest, ull amb l'altre. Aviam, nosaltres al nostre grup tenim a la Roca el primer partit, que a la Roca sempre hi ha aquella rivalitat, llavors tenim el Porto, que els hem vist i que són tios molt grossos, per tant, suposo que serà un partit complicat i divertit, perquè al final, si fos fàcil, jugaria qualsevol, això. I llavors el Terrassa, i el Terrassa no el coneixem tant, però sabem que sempre ha tingut bons jugadors i segur que donen guerra. La idea és intentar arribar, ni que sigui a passar el cruce, però bueno, el temps ho dirà. I al final tenim 3 partits per davant. Ja es veurà, no? Gràcies, sí. Escolta'm, Quico, moltes gràcies. Aquest és el teu equip, eh? Ensenya'ls a tots, ensenya'ls a tots, que quedi constància. Aquest és l'equip d'aquí de casa que lluitarà. I veig també a les veteranes del Granollers. Aprofita, perquè aquestes la toquen fort. Sí, eh? Nosaltres som, diguéssim, el Blancs i Blaus, que seríem l'equip B de la casa, o més social, tot i que hi ha gent que també ha jugat a primer nivell. Però bueno, estem entrenant tots plegats i ens ho estem passant molt bé amb la gent del primer equip, que és sempre el Divi, no? Sí, sí, el mític Divi. Però bueno, molt divertit i de veritat que estem molt engrescats. Aviam com va això. A passar-ho bé, Quico. Gràcies. Doncs anem a atracar. Hem atracat el Quico Sola. Gràcies. Anem a atracar a les noies, a les veteranes. Hola, us podem fer una pregunteta? Estem en directe per l'informatiu. Bueno, les que vulguis, eh? Vine. Escolteu, com ho encareu, això? Perquè si parles amb el Pep et diu, nosaltres anem a guanyar,
Anem a guanyar. Aneu, anem a guanyar o no? Anem a guanyar, anem a la final. A quina hora és? Quin dia és, la final? Anem a guanyar. Però vés enfocant a les altres, sisplau, perquè, clar, una... Escolta, no sé si sabeu rivals, ja? Sí. I heu pogut anar mirant una miqueta quins... No ens fa falta. No? Confiem totalment en nosaltres. El que sí que és una passada és l'ambient, eh? No sé si en aquests primers moments de campionat, no sé com ho veieu, noies. Bueno, dona per viure molt, sí. Dona molt ambient. És el primer campionat que fem, sí. I llavors ja... Heu anat a altres europeus, eh? A on heu anat, per exemple? A Brixen. A Brixen, a Praga, a Cracòvia, no? On sí, més? A Porec, a Croàcia, bueno, a Museu. I quina és la clau per estar allà en aquests campionats? És a dir, perquè veig aquí... La passió per l'handbol. Passió i la feina, evidentment. Amb passió només no arribem. No, no, aquest any ens hem preparat, crec jo, que molt bé. Totes. Totes ens hem preparat molt bé. Tenim un equip maco, de molta amistat. Escolta, molta sort i que com a mínim us ho passeu molt i molt bé. Home, esperem que el diumenge també ens tornin. Allà estarem. Vinguin a fer l'entrevista, eh? Allà estarem, segur. Gràcies, noies. Gràcies, que passeu bé. Doncs ja ho veieu, eh? Ambient de festa, ambient d'il·lusió, de ganes de començar aquest campionat europeu, que res, en una estoneta donarà el tret de sortida amb aquesta cerimònia d'inauguració. Doncs Miqui, tornarem a connectar amb tu a la secció d'esports, que m'imagino que ja haurà començat aquesta cerimònia d'inauguració, no? Sí, sí, en principi a la secció d'esports això ja estarà en marxa i intentarem parlar amb algun equip estranger, tot i que, sisplau, no rigueu massa del nostre anglès. Segur que no, tranquil que no riurem. Gràcies, Miqui. Doncs tornem a connectar.